Dinamarca comença a reclutar dones per a la mili obligatòria en plena aposta pel rearmament. Part de la incorporació de les dones, a partir de l'any que ve el servei militar, Dinamarca s'amplia de 4 a 11 mesos. No vull ser malastruc, però cuando veas tu vecino las barbas cortar, pot las tuyas a remojar, que en català seria no et burlis dels meus dols, que quan els meus seran vells, els teus seran nous. Molt bona aquesta, no la coneixia i molt bona. Sí, a veure, primer l'avís aquell que tothom hauria de tenir un kit de supervivència, us en recordeu d'allò? Sí, senyor. Ara els danesos allisten les dones per ovaris, Jo ja he demanat a Amazon un kit d'inversió zombi i aquesta tarda passaré per la parròquia a veure si el senyor rector em pot venir una cantimplora que tinc d'aigua, perquè no se sap mai, i també tinc una furgoneta plena de xistorres per si hi ha Guerra Santa. Per si de cas, sí. Perquè Guerra Santa contra altres religions, una furgoneta plena de xistorres fots angúnia, De totes maneres, és només de més a més perquè l'exèrcit espanyol, especialitzat en conflictes internacionals, segur que ja han canviat l'oli d'un tanc de la Primera Guerra Mundial i han rejuntat amb aigua plasta aquell submarí que no surava, te'n recordes? Allò que... I tant que me'n recordo, ho vam comentar aquí al programa. Sí. Segur que si hi ha un conflicte, doncs aquí tenim les mules aquestes amb els cantis, amb el botijo, que és la màxima expressió de tecnologia ibèrica, Amb uns es destina un munt de pressupost de l'exèrcit al menjar per les mules, això és veritat. I tant. Mira, el pressupost total de l'exèrcit l'any passat, aquest any que és de 41.000 milions 408... No sé, 41.000 milions d'euros. Molta pasta, sí. Per les mules i els cantis, i potser ens carreguem un atac de riure a algun comandament enemic, o no sé, tot plegat pel més fet i broma, perquè acollona això, acollona, Sí, senyor.